Amb el programa d'avui en parlarem de com preparar les plantes que han patit el fred de l'hivern. Per exemple, aquí podem veure, per exemple, margarites. Les margarites són plantes que viuen perfectament, aquí les veieu en bon estat perquè estan molt ben cuidades, o geranis, per exemple. També tenim geranis que estan molt bé i cada una aguanta més o menys la temperatura. Unes són més resistents que unes altres. A casa vostra no les tindreu millor en aquest estat perquè han pogut patir el que deia el tema del fred i a vegades creiem que no es poden recuperar. Però sí, si seguiu els consells que ara us comentaré, podeu veure que plantes que desestimaríeu, que creeríeu que no tindria cap oportunitat, veureu que si les fem bé tornarem a tenir unes plantes maques i amb moltíssimes flors. Per recuperar les plantes, aquí us he portat una mostra de plantes que la veritat no fan gaire goig, però que sí que realment puguem gaudir d'elles si les fem el tractament que tenim que fer-li. Per exemple, tenim aquí una planta que aquesta es diu Hania pacifica. Aquesta planta podem pensar que ja no tindrà massa futur, però en realitat sí que el té. El que ha passat a l'hivern és l'agressat, la part aèria, inclús totes aquestes fulles que veiem aquí, que estan més cremades, el que ha aconseguit la planta és d'una manera protegir-se. S'ha cremat tota la part més de fora, però ha protegit la part més interna de la planta, amb la qual cosa amb això ens podem jugar amb aquest avantatge. El que farem perquè la planta pugui brollar bé és podar-la, però la podarem d'una manera uniforme perquè d'aquesta manera veureu com brollarà molt millor. No s'ha de tenir por, s'ha de buscar la part més aviat que sigui donant la part més arrodonida i buscar la part que estigui viva. Tot el que està mort de la planta no ens servirà de res, l'únic que farà és evitar que la planta pugui brollar correctament. D'aquesta manera, tallant sense por, no s'ha de tenir por a tallar. La poda, això és, diríem més aviat una poda dràstica, el que aconseguim amb això és donar-li força, que treballi molt més de les arrels, i d'aquesta manera, al desenvolupar molt més les arrels, la planta es desenvoluparà molt millor. La planta tampoc fa gaire goig, com abans, però sí li estem estimulant el seu creixement. Com podeu veure, ha quedat més o menys podadeta, i ara ja la tenim preparada. Doncs ara agafarem una palmera, en aquest cas la Zika. També és una planta que, si arriba a fer bastant de fred, pot arribar a patir i, com podeu veure, cremar-se les fulles. Recuperar aquestes fulles és impossible. El que sí farem és podar-la, fent el mateix i les podarem una altra vegada. Però no s'ha de tenir cap por. Al podar, en aquest cas, el que farem és treure totes i cada una d'elles, aunque us sembli que estem aquí matant la planta, és tot el contrari. El que aconseguirem és que tregui noves fulles. Ja veieu que és ben fàcil, no s'ha de saber res, és tan fàcil com anar podant. I això el que provocarà és que dintre del mig d'aquí, de l'ull, aquí, en la part d'aquí de l'ull, tot això d'aquí reactivarà, li donarà força i tornarà a treure noves fulles, perquè aquestes és impossible que es tornin a posar bé. Ara ja hem vist una segona poda, ara us voldria ensenyar una poda que a vegades ens trobo que n'hi ha clients que em diuen és que no sé per quina part està seca o està viva, doncs us ensenyaré una altra. Bé, doncs aquí per exemple tenim aquesta planta que és un plumbago, però podria ser una bougainvillea, podria ser un altre tipus de planta, que no sabem per on tenim que podar-la, inclús la podem desestimar i creure que ja la tenim que llançar perquè no té vida, no té fulla, doncs és ben fàcil. O sigui, la manera de saber si aquesta planta la tenim viva o no és venir a la part primer més aèria, més alta de la planta, en aquest cas és petita, però podria ser més gran, i llavors agafar amb l'ungla, mirar aquí la pell, rascar amb la pell i veure fins a on està verda. Podem començar més a dalt, si veiem que això està mort, doncs llavors arribem i, per exemple, aquí veiem que la pell ja la veiem verda, que no està de color fusta. Doncs aquí normalment podem mirar alguna altra branca. Normalment es glacen les plantes per un igual. Llavors, si tenim aquesta alçada, tallarem tot per un igual. Aquí hem vist que és la zona on la planta ja està viva, perquè tota la part morta no serveix per res, tallaríem, així, d'aquesta manera, en aquest cas podem deixar els tutors,
i aquesta planta, tot el que ja està aquí, està viu, aunque tingui fulles seques. Llavors tornarà una altra vegada a créixer i a emparar-se una altra vegada exactament igual, o molt millor que l'any passat. Bé, doncs, una vegada hem fet la poda, ara ens toca el tema del trasplantament. Ens trobarem les plantes que hem tingut i que la primavera passada i que han tingut un desgast. Llavors, podem veure, amb moltes d'elles, ens passarà que si li donem i la traiem del test, té molta arrel. Llavors, en aquest cas, si la deixéssim amb el mateix test, la planta, per més que la podéssim o féssim abono, la veritat no creixeria ni es podria desenvolupar. Amb la qual cosa el que farem és trasplantar-la amb aquest test i començarem per posar-li la grava volcànica. La grava volcànica, en aquest cas, ens farà l'ús de drenatge. Doncs les plantes necessiten posar el que és el tema del drenatge. És molt important perquè les arrels puguin respirar, les arrels també respiren. Després, un altre tema perquè la planta pugui desenvolupar-se és el tema del substracte. El substracte és, això que podeu veure aquí, no és qualsevol terra. El substracte n'hi ha de moltes qualitats, hi ha de qualitats molt baixes i qualitats bones. Si volem que la nostra planta visqui, hem de posar-li un substracte de molt bona qualitat, on estiguin els nutrients, on estiguin les bactèries que ajudaran a que hi hagi aquesta vida microbiana i les plantes puguin formar-se. Llavors, en aquest cas, posarem una mica a la part de baix, posarem una mica més i ara ja trasplantarem la planta. També és important que sempre que plantem plantes en testos, jardineres, no utilitzem fems, o sigui, la terra ha de ser exenta de fems. Si posem fems, que és una cosa que moltes vegades es fa, tenim el problema que ens pugui fermentar i provocar patògens, fongs, que ens puguin fer mal a la planta. I llavors això ens provocaria que aquella planta que volem que ens broti, que ens faci tota l'exfloració i que ens funcioni bé, doncs no ho tinguem. Així, que quedi ben posada per tot arreu. D'aquesta manera, a mi m'encanta el que és l'olor, m'encanta l'olor de la terra. La terra, si és bona, no ha de fer mala olor, ha de fer bona olor. Si fa mala olor, és que no és una terra massa adequada. Per això comentava que és tan important el tema del substracte que sigui de molta qualitat. Doncs ja ho tenim trasplantat. Haig de dir que, clar, les plantes que estan a terra, amb el jardí, no cal trasplantar-les. El que farem és fer ara el següent pas, que serà el tema de l'adob. En el cas de l'adob, torno a repetir, no soc massa partidari d'utilitzar el que són els fems per als problemes que es puguin comportar, del tema de compostatge, de fermentació, i llavors, en comptes d'això, el que utilitzarem molt millor serà el tema de l'humus. L'humus seria això, humus de cuc. L'humus sembla com un marro de cafè. A més, té moltes avantatges, no fa gens d'olor, no fa pudor, no podem cremar. Aporta el que és molta vida microbiana i a la terra, perquè això el que fa és, a part de donar-li nutrients, és la matèria orgànica que necessitarà la planta per poder donar els nutrients que després aportarem a nivell nutritiu. Aquí podem posar una part, no importa, com que sabem que no podem cremar, podem una part per sobre, inclús la podem remenar una miqueta per oxigenar-la. Podem també utilitzar el que són els adobs. Això seria la part orgànica i després n'hi ha els adobs. Adobs en tenim de dos tipus, podríem dir. N'hi ha adobs de lliberació lenta, com seria aquest d'aquí, i n'hi ha adobs de lliberació ràpida i solubles, com són aquests d'aquí. D'aquests n'hi ha des de sòlids a líquids. Per líquids ho farem servir per pocs espais, petits patis, jardineres, i els granulats els podem fer servir més aviat per jardins una miqueta més grans. En aquest cas podem utilitzar un adob de lliberació lenta. Per exemple, aquests són un granulat. Jo aconsello utilitzar adob de lliberació lenta per les plantes que han patit però menys o menys estan bé. Vull dir que la veritat no han quedat massa perjudicades. En el cas, posant això, que ja seria suficient, això penseu que té una durada d'uns 3 mesos, que ja no tenim que preocupar-nos d'ella, però per plantes que puguin estar una mica més deteriorades, és millor utilitzar els de lliberació ràpida que estava comentant. D'aquesta manera, al ser soluble, al barrejar-lo amb l'aigua, ho tiraríem
En comptes de fer això, posaríem l'altra, faríem més d'una abonada amb la lliberació ràpida, la planta de seguida agafarà els nutrients, recuperarà molt millor i rebrotarà molt millor. Bé, doncs ja arribem al final, ja hem trasplantat, hem fet la poda, hem trasplantat, hem posat l'adob, ara ens queda regar. Després sempre de fer el que és l'aportació d'adob, el que sempre tenim que fer és regar. D'aquesta manera farem que els nutrients de tot l'adob que hem posat i de la terra s'assenti i ara farem que baixi una mica, esperem que baixi una mica. I amb això aconseguirem que s'assenti, tingui contacte la terra ben agafada amb l'arrel i d'aquesta manera ara podem tornar una altra vegada. Sempre és millor regar una mica en quantitat. La primera regada que no sigui massa lleugera, si no l'aigua no ens baixarà prou. És millor que fem una bona regada i inclús ens surti per la part de sota. Doncs bé, amb això, i si seguiu els passos que hem estat comentant, podreu aconseguir que aquesta planta o aquestes plantes que teniu a casa que no sabíeu com recuperar-les o pensàveu que ja no tenia cap solució, pugueu tenir durant la primavera i durant l'estiu gaudir una altra vegada d'aquest tipus de plantes.